però molt raros. Tenia amistat, quasi bé em digui, veniu-me a veure, però eren molt rarots. El senyor es va morir i llavors ella va quedar sola. I li deien, per què no te'n vas, el Jesús aquest, el... per què no te'n vas a una residència? Fotries que les avall, si em dius com em vaig a anar. I a la Maria Carme del costat també li havia dit. Però a Florentina, poguent com pot, perquè no som home, perquè tenia cèntims. I va dir, no, no digueu més, si no perquè era amiga de la teva mare et fotria escales avall. No volia saber res. I llavors, pues, anava a comprar molt aquí dalt i estava sola. I un dia em van dir, fa temps que no veiem a la Florentina. Però sí, jo a vegades sentia la televisió perquè era una mica sorda. Jo no em preocupava, jo no cuido ningú, jo estic aquí. I bueno, i un dia em diu una d'aquí al costat, no, el Rosendo, diu, fa dies que no vingui la Florentina a comprar. Jo que dic, i mira que es cuida bé, perquè a vegades feia una olor dels isats i anava carregada tal Rosendo que vull dir que comprava i es cuidava bé. Jo que dic, mira que es cuida bé, perquè a vegades es feien les oletes per allà al pati. Doncs ara fa dies que no ve. I bueno, i la d'aquí al costat em diu, poder que avisem la policia, perquè fa molts dies que no es veu. I jo dic, ai, no sé, jo no em preocupo, no sé. Diu, però el meu home no vol que digui res. Però es veu que sense dir res, home, hi va anar a avisar la policia. I un dia se'm presenta la policia aquí i em diu que a veure si fa dies que no he vist la veïna. Dic, oi, molts dies fa, però si la veig bé, si no la veig també. Diu que ens deixaria passar per anar-ho a mirar. Jo que dic, no sé si podeu saltar. Diu, bueno, ens ho deixa provar. Dic, miri, provi. Vam pujar per dalt al terrat i no sé com saben, però van saltar. Ah, i em diu que sap on té les claus. Jo que dic, si no he entrat mai a casa seva. No he entrat mai, dic, sé que sempre em portava les a la butxaca. I llavors aquell home diu, quan va haver saltat, diu, qualquer de meter les manos en el bolsillo s'estaven de gossanos. La van trobar a vora allà estesa, que poder fer 4 o 5 dies, no sé quan, i diu que ja estava plena de cucs. I van venir, van tornar a saltar els policies, diu, doni'ns una mica de colònia perquè allà no es pot viure. Vaig anar tot de cotofluix, hem plat en colònia, i van tornar, i llavors ja van obrir la porta, i la van venir a buscar i se la van emportar amb una bossa negra. No li van fer ni enterro.